Doncs el projecte sorgeix a partir de que en aquest mòdul el projecte final havia de ser l'organització i comissariat d'una exposició i vàrem decidir pues, dur-la a terme de les escultures del campus. Se connecten a partir de que totes vertebren uns certs valors universitaris, ja siguin aquells més de la vida acadèmica o aquells més relacionats amb la vida quotidiana. Però jo crec que tots mantenen una certa unió a partir d'aquesta connexió de valors acadèmics. Aquest àmbit, bàsicament, fa una mirada cap als valors de la universitat a través de les escultures, sent els valors el coneixement, la comunitat i el saber. Estem parlant de que parlem d'unes obres que realment no tenim aquí a l'exposició perquè són obres que estan a tot el campus, diguéssim, però sí que és veritat que tenim la sort de que, per exemple, el retaule laic el tenim aquí a l'entrada de l'exposició. I hem tingut la sort de portar aquí aquests esbossos que relacionen perfectament amb totes les formes que apareixen al retaule laic. De fet, són uns esbossos preparatoris, però que a la vegada juga amb les formes i troba similituds i relacions per arribar a fer l'obra que tenim aquí a la biblioteca. Doncs en aquest segon cas, terra estaria més perquè les vinculem en el que és l'espai físic, la terra, ja que en aquest cas tindrien una molt bona energia situada a la terra i, a part, no només és que estiguin totes dues com anclades a la terra, sinó que ja també es troben dintre d'una posició a la universitat predominant, ja que totes dues es troben al rectorat, una justament a la pineda davant i l'altra dintre de lo que és l'edifici del rectorat. En este ámbito, en este tercer ámbito, nosotros hemos querido juntar justamente los dos primeros ámbitos del cielo y la tierra, y creemos que justamente en este espacio se juntan los valores de la universidad con la vida cotidiana del campus. Volem representar justament això, no? Com el patrimoni artístic present a través de les cultures a dins del campus de la Vella Terra es converteix en una imatge gràfica de la universitat, és a dir, acaba formant part del merchandising i de, diguem, de la imatge gràfica de la Universitat Autònoma de Barcelona. És així com l'escultura present dins del campus esdevé un símbol de la pròpia institució universitària. Tothom que vulgui venir està convidat i que esperem que tothom pugui disfrutar tant aquesta exposició com nosaltres ho hem fet duent-la a terme.